Canvi d'aires a la direcció del gimnàs Fit Time del Rieral. Els antics propietaris van deixar pas el novembre passat a la Sandra Márquez i el Jordi Sánchez. La nova junta ha arribat a Santa Eulàlia amb noves idees i, sobretot, amb ganes d'oferir un producte diferenciat al que s'oferia fins aleshores. Donar-li a la gent un altre producte del que n'hi havia abans, no? O sigui, ser una miqueta més professionals de lo que eren abans i més que res, doncs això és l'únic gimnàs del poble que n'hi ha i donar-li a la gent del poble el que potser tenen que anar o a Canovelles o a Granollers i que ho tinguin aquí al costat de casa. El gimnàs segueix mantenint la sala de musculació per a aquells usuaris que vulguin fer esport pel seu compte, tot i que també gaudeix de plans d'entrenaments personalitzats per qui ho desitgi. Amb l'arribada d'en Juanjo Navarro, el Fit Time ha apostat per les classes dirigides de boxa, kickboxing, muay thai i KO. L'únic que li puc dir a la gent és que no tinguin por quan vegin uns guants de boxa, perquè no tothom es pega, o sigui, el que es vol pegar es pega i el que ve a suar, a treure's l'estrès, a treure's problemes i tal, aquí vens i la veritat que quan surts bastant plano, bastant plano. A banda dels adults, també s'imparteixen classes als més joves els dimarts i dijous. Les instal·lacions segueixen sent les mateixes de sempre, tot i que de cara a l'estiu, la nova direcció del gimnàs té previst introduir millores. S'agradaria baixar la sala de peses que n'hi ha dalt, totes les màquines que n'hi ha dalt, baixar-les aquí, a la part d'aquí baix, i a la sala de dalt fer una sala només del que és el típic gimnàs de boxa, que es vegi de boxa a boxa, però bueno, es farà també kickboxing, es farà KO, boxa, també es pot fer defensa personal. De petit, en Juanjo Navarro combinava el futbol amb l'atletisme a Can Barça, fins que als 16 anys, una lesió als dos turmells li va estroncar la seva carrera. Des d'aleshores va endinsar-se en el món del full contact, fins a coronar-se campió de Catalunya i d'Espanya de Muay Thai i kickboxing. Després de 32 anys d'experiència a les seves esquenes, en Juanjo ha arribat a Santa Eulàlia per traslladar els seus coneixements a qui vulgui descobrir aquestes disciplines.